L'educació ha marcat el ple de febrer d'Esplugues de Llobregat. S'ha aprovat una moció en suport a l'escola pública i contrària a la supressió de línies. Els partits que l'han presentat denuncien que no es suprimeixen amb equitat respecte a la concertada. De les 73 línies de P3 que està previst suprimir a tota Catalunya, 61 són de l'escola pública i 12 són de l'escola privada. Per tant, el que defensàvem nosaltres, escolti, és que no té sentit que doncs, hi hagi aquesta zona i aquesta situació. La concertada, a més, tenen un volum de gent a les aules que els hi permet arrossegar la gent que no té plaça a la pública. La concertada va estar creada per cobrir unes places que no podia donar a la pública, però ara s'haurien de treure perquè la pública pot assumir perfectament aquestes places. Quan la demanda a les escoles privades doncs, ha baixat i en camí a les públiques el que tenim és una superpoblació. Entenem que en aquest cas el departament hauria de fer un esforç per mantenir les polítiques d'educació. La moció s'ha votat d'urgència amb el suport de tots els grups excepte Convergència i Unió. El Partit Popular s'ha afegit a la moció, però s'ha volgut desmarcar de la defensa que n'ha fet Iniciativa. El que passa és que la manera de defensar-ho s'ha de tenir cura. Jo no entraria en uns debats que no haurien de ser, ja tenen la moció, nosaltres ens preocupem per Esplugues i el que passa al Parlament es parla al Parlament. Convergència i Unió no s'hi ha sumat. Demana més aclariments sobre les dades concretes apuntades pels partits i que afecten Esplugues de Llobregat. Que ens presentin les situacions i els problemes que hi ha. I el més normal al final és que quan l'equip de govern es troba amb un problema, el normal és que en parli i ens expliqui el problema i que entre tots puguem solucionar-ho, tot i que al final siguin ells els que tinguin la principal responsabilitat de resoldre'l. Esplugues comptarà també amb un espai d'horts. Al ple s'ha aprovat una proposició ciutadana de l'Associació de Veïns i Veïnes que preveu l'adequació de terrenys públics per l'ús d'agricultura familiar. Igualment s'ha modificat l'ordenança per les notificacions electròniques de l'Ajuntament i els acords en la regulació dels salaris dels funcionaris.